Per cada euro o cada dòlar que es gasta per combatre la fam, se'n gasten 200 en armes. L'estat espanyol gasta en defensa gairebé el mateix que per construir infraestructures. Cal tanta despesa? Nacions Unides calcula que es podrien pacificar totes les guerres amb només 400.000 cascos blaus, però al món hi ha 21 milions de soldats. Això dona més seguretat? Armes fetes a Espanya s'han venut a règims del nord de l'Àfrica que han disparat contra les seves poblacions quan han clamat justícia i llibertat. Com s'ha arribat a aquesta situació? Un dels militars més poderosos de la història, Dwight Eisenhower, després president dels Estats Units, va alertar fa dècades del perill d'un excessiu creixement del complex militar industrial. La conjunció d'un immens aparell militar i d'una gran indústria d'armaments és nova en l'experiència americana. La seva total influència econòmica, política i fins i tot espiritual se sent en cada ciutat, en cada cambra legislativa, en cada oficina del govern federal. En el Consell de Govern hem d'evitar les compres injustificades per influència buscada o no del complex militar industrial. Exagerava Eisenhower? Fins a quin punt influencien els governs la indústria militar i l'exèrcit? El Centre d'Estudis per la Pau Josep Manuel Delàs és el principal centre civil d'investigació de l'armamentisme i el militarisme a l'estat espanyol. Adscrit a l'Associació Justícia i Pau, el Centre Delàs investiga principalment l'economia militar, una economia opaca, visible només per les seves promeses de desenvolupament tecnològic o quan esclata algun escàndol, com el de l'exportació d'armes a països que vulneren els drets humans. L'economia militar, el que trobem des de fa molts anys, és que es caracteritza per tres coses. Primer, per la seva opacitat, després perquè funciona amb unes dinàmiques que arrosseguem de fa molts anys, que no responen a unes realitats, a unes necessitats reals, i també perquè funciona a través d'interessos, de lobbies d'interessos que es relacionen amb el poder per aconseguir el seu tros de pastís en els pressupostos de l'Estat. Molts especialistes consideren que tant la indústria d'armament com l'exèrcit estan sobredimensionats. Quines són les amenaces o perills que té el territori espanyol de ser atacat des de l'exterior? Gairebé zero. Diguem-ho de veritat, gairebé zero. Doncs amb unes forces armades disminuïdes a 40 o 50.000 soldats, disminuiríem la despesa militar i la indústria militar en una tercera part. Un dels principals especialistes civils en defensa a l'estat espanyol és Jesús Núñez, que codirigeix l'Institut d'Estudis sobre Conflictes i Acció Humanitària. És consultor de Nacions Unides y militar a la reserva. Desde la perspectiva de la seguridad de un país como España, deberíamos pensar que nuestra seguridad, por definición, siempre nos la dan los otros. El hecho de sentirnos rodeados por gente que también tiene garantizada su seguridad, de que nuestro desarrollo descansa en el desarrollo de quienes nos rodean y de que fomentar el desarrollo en quienes nos rodean directamente se traduce en un incremento de los niveles de seguridad. Si entendemos eso, podemos también entender que promoción de desarrollo significa cooperación económica, significa diplomacia preventiva, significa relaciones en el ámbito cultural, entre personas, entre sociedades civiles. Todos esos son también instrumentos de la seguridad y en ninguno de ellos toca directamente con instrumentos militares. Entre els especialistes hi ha un ampli consens a considerar que el més segur és avançar-se als conflictes abans no degenerin en violència, a considerar que el que cal és entendre quines són les causes que els originen i actuar preventivament a través de la diplomàcia i de l'ajuda al desenvolupament. El problema és que aquest debat no es vol fer. No es vol fer i continuem mantenint unes forces armades sobredimensionades per la realitat de la defensa o seguretat del nostre territori i de la nostra població.
L'exèrcit espanyol el formen 140.000 soldats professionals, però per decisió parlamentària, només 7.000, un de cada 20, es poden desplegar a l'exterior en missions internacionals com les que hi ha a Haití, Líban o Afganistan. Les dimensions d'aquest exèrcit, del qual 48.000 són comandaments, el converteixen en un grup de pressió molt influent. Si tenim 48.000 comandaments, 40.000 comandaments vol dir que poden exercir un lobby molt potent sobre el govern de torn per influir en les polítiques de defensa i de seguretat del país. I, per tant, d'aquesta indústria i d'aquestes missions a l'exterior, perquè avui en dia se justifica el tenir forces armades per les missions a l'exterior, perquè en l'interior ja no hi ha amenaces ni perills. Por seguir manteniendo una estructura de defensa que necesita algún tipo de justificación a la hora de discutir el presupuesto, a la hora de explicar a la opinión pública para qué se tienen esas estructuras, estamos corriendo el riesgo de encargar a nuestras Fuerzas Armadas tareas que no les son propias, que deberían corresponder a Protección Civil, por ejemplo. La indústria d'armament espanyola mou 4.000 milions d'euros l'any i ocupa 19.000 persones. Per a l'economia és un sector molt poc important, ja que només representa un 0,4% del producte interior brut. Però, malgrat tot, és un sector molt subvencionat. Només per a recerca rep 1.000 milions d'euros l'any. A més, és un sector gairebé sense competència i protegit per l'Estat, que li compra el 70% de la seva producció. Aquestes indústries tenen garantit el seu present i futur mentre l'Estat continuï adquirint les armes i donant-los ajuts en recerca. Per tant, són, no m'importa dir-ho, parasitàries. Parasitàries perquè no tenen competència. Gairebé treballant en monopoli en cada un dels seus sectors, aeronàutic, vaixells i electrònica, gairebé en monopoli, no hi ha competència, no n'hi ha altres que puguin fer-ho. Ningú més fabrica avions a Espanya, ningú més fabrica blindats, ningú més fabrica vaixells. Per tant, gairebé és un monopoli. 3 grans empreses especialitzades a proveir d'armament les 3 branques de l'exèrcit, terra, mar i aire. Aquesta és, bàsicament, l'estructura del sector armamentista espanyol, la mateixa pràcticament que quan es va desenvolupar als anys 40 del segle XX, durant la dictadura militar. Santa Bàrbara continua sent la principal proveïdora de l'exèrcit de terra, tot i haver-se venut al grup nord-americà General Dynamics. El seu producte estrella és el blindat de patent alemanya Leopard, però hi ha molts especialistes que assenyalen que és un producte obsolet, més propi dels conflictes del segle XX que de les necessitats reals del segle XXI. Nuestro cálculo mental no debería ser ya en términos de la última guerra, que es lo que suele ocurrir, y por lo tanto poniendo en marcha líneas de producción de sistemas de armas que seguramente no sirven para las contingencias actuales, sino para las que tuvimos en el pasado, y en eso entra tanto el Eurofighter como un carro de combate como el Leopard alemán con 60 toneladas, difícilmente utilizable a día de hoy, en donde tengan que desplegarse unidades de ejércitos europeos. L'Eurofighter és un dels productes estrella d'EADS, el consorci europeu en què es va integrar CASA, que continua sent la principal proveïdora de l'exèrcit de l'aire. Però l'Eurofighter va ser dissenyat durant la Guerra Freda per fer front a la Unió Soviètica en combats aeris i molts especialistes el consideren també un producte obsolet. La proveïdora de vaixells per a l'Armada espanyola és Navantia, però a diferència de Santa Bàrbara i de CASA, Navantia no es va poder vendre ni tampoc integrar a cap consorci internacional. Navantia es eficiencia. Diseño e ingeniería que permiten una adaptación más rápida a las demandas del mercado. El grup dels grans fabricants d'armament a Espanya es completa amb Indra, l'empresa líder d'electrònica a l'estat espanyol, que basa el 40% del seu negoci en el sector d'armament.
Indra subministra l'electrònica de totes les armes que es fabriquen a Espanya. Un 30% de la producció espanyola d'armament no l'absorbeix l'exèrcit i s'exporta a altres països. Aquest fet ha convertit Espanya en el 6è exportador mundial d'armes des del 2008. Espanya té relacions militars i de compra i venda d'armes amb Israel, que és un país que està en conflicte directe amb Palestina, i això és tan reprovable com a vegades vendre a altres països. I també Espanya li ven a grans potències mundials que estan en guerra, i aquestes armes molt probablement, si són venudes a aquestes potències, siguin utilitzades en algunes de les guerres més grans que ara hi ha, com el millor Iraq o Afganistan. Espanya ven armes a països qüestionables, com Turquia i Colòmbia, que tenen greus conflictes interns, o com Ghana, que podria estar desviant armes espanyoles a països subsaharians en conflicte, o com Líbia, on l'exèrcit de Gaddafi va disparar contra els rebels bombes de dispersió de fabricació espanyola. Totes les exportacions d'armes espanyoles les ha d'autoritzar el govern central. El mateix govern decideix si una venda determinada és secret d'estat i, si és així, la informació no arriba ni tan sols a les Corts Generals. I tot indica que algunes exportacions van vulnerar la normativa europea i la legislació espanyola, que prohibeixen expressament vendre armes a països que no respecten els drets humans o que gasten en armament més que en sanitat o en educació. En muchas ocasiones nos encontramos con que hay una presión clara por parte del gobierno, sea cual sea el gobierno en cada caso, por intentar buscar clientes para esas empresas en el exterior. Con lo cual podríamos llegar a decir que el gobierno español se acaba convirtiendo en una especie de agente comercial para empresas, al margen de que sean privadas o públicas. Ahí tenemos a Francia buscando clientes a día de hoy, hasta en Rusia, donde le va a vender los Mistral, un sistema de armas naval poderosísimo, y va a ser la primera vez que Rusia entra en esa dinámica, incluso comprando medios de la Europa occidental en sistemas de armas muy, muy delicados. Francia sigue buscando mercados, lo mismo hace España. Y al final lo que ocurre muchas veces, por desgracia, es que donde se queda todo el debate es en esa idea, dicha en términos coloquiales, de que si no se los vendo yo, se los va a vender otro. Por lo tanto, mejor se los vendo yo, que así defiendo empleo en mi país. Aquesta visió a curt termini dels països productors d'armament va ser denunciada amb contundència al Parlament Europeu a la primavera del 2010. Mentre Grècia negociava amb la Unió Europea les condicions del seu rescat financer per evitar el col·lapse econòmic, els principals governs de la Unió, Alemanya i França, negociaven simultàniament que Grècia els comprés armament per milers de milions d'euros. On est quand même hypocrite. Ces derniers mois, la France a vendu 6 frégates à la Grèce pour 2,5 milliards, des hélicoptères pour plus de 400 millions, des Rafales, un Rafale à 100 millions. Là, malheureusement, mon espionnage ne m'a pas permis de dire si c'est 10 ou 20 ou 30 Rafales. Ça fait presque 3 milliards. Et puis l'Allemagne a vendu 6 sous-marins dans les prochaines années à la Grèce il y a quelques mois. Ça fait 1 milliard. Mais on est complètement hypocrite. On leur donne de l'argent pour acheter nos armes. Je demande à la Commission de faire un rapport ici au Parlement européen et au Conseil sur toute la vente d'armes des Européens aux Grecs et aux Turcs ces dernières années. Qu'au moins il y ait transparence. Aconseguir transparència a l'economia militar és un dels objectius dels investigadors del centre de l'AS. Per això, investiguen els pressupostos públics i també les inversions que fan les entitats financeres. Els fons de pensions, els fons d'inversió que ofereixen els bancs, on posem nosaltres els nostres diners, i les caixes, tots aquests, podem dir que pràcticament tots, en la seva llista d'empreses en les que inverteixen els diners per a generar rendibilitat, apareixen sempre algunes empreses d'armament.
Els investigadors del centre de l'AS, juntament amb altres centres de recerca europeus i amb ONGs especialitzades, analitzen i documenten aquestes inversions en totes les entitats financeres de l'estat espanyol. Per exemple, tenim General Dynamics, tenim Lockheed Martin, empreses dels Estats Units que fabriquen armes nuclears, que fabriquen bombes de dispersió, i entre aquestes hem trobat que els dos bancs més grans d'Espanya financien les dues empreses. Jo vaig estudiar econòmiques amb la intenció de que a l'acabar la carrera ser economista, però el que va passar és que a l'hora de decidir el nivell d'implicació per aquesta ànsia de canviar les coses, treballar contra la guerra i contra qui prepara les guerres, contra tota l'estructura que fa que hi hagi finalment guerres, que hi hagi armes, que hi hagi exèrcits i que això passi simplement per inèrcia o per interessos econòmics o personals, això és algo que em va atraure molt. Per ser més efectiu hem d'anar allà on es troben els bancs que financien les empreses d'armes, hem d'anar allà on estan les empreses d'armes. Anar a les juntes generals d'accionistes dels dos principals bancs espanyols per demanar-los que abandonin les inversions en armament. És una de les activitats de Jordi Calvo. Ho fa com a part d'una campanya que el Centre de l'AS, juntament amb les ONGs SETEM i Observatori del Deute en la Globalització, fan des del 2008. Per tenir dret a intervenir a les juntes generals d'accionistes, la campanya compra accions de les dues entitats. La resposta dels bancs és que aquestes inversions són legals i que es fan a les matrius corporatives, no a les empreses filials. Però són precisament les empreses filials les que acostumen a fabricar l'armament més qüestionat. Una empresa filial és Expal, el fabricant d'armes més qüestionat de tot l'estat espanyol, que proveeix d'explosius a exèrcits de països amb greus conflictes interns, com ara Turquia o Israel. Entre els accionistes del grup propietari d'Expal, Maxam, hi ha els bancs Pastor i Santander, i la direcció de l'empresa mostra els lligams que sovint hi ha entre exèrcit, administració pública i indústria d'armament. El cas d'Expal és paradigmàtic perquè un exalmirall de l'exèrcit espanyol, que va ser secretari general de la política de defensa, poc després de cessar voluntàriament en el seu càrrec, es va convertir ni més ni menys que en president d'Expal. Després d'investigar Expal durant molt de temps, Jordi Calvo vol localitzar les factories més sospitoses del grup, les factories on durant molts anys s'haurien fabricat algunes de les armes més rebutjables. Són les factories d'una subfilial, FAEX, que el grup té a Extremadura. Aquesta empresa és una de les pitjors empreses d'armes d'Espanya. Aquí s'han fabricat durant molts anys, fins que li ho van prohibir, milers de mines antipersona, milers de bombes de dispersió. Per exemple, moltes d'aquestes mines antipersona encara es troben en Colòmbia, en el Sàhara Occidental, causant víctimes, causant mutilacions. Expal ja no fabrica bombes de dispersió a FAEX,
Però hi ha indicis que continuen aquest negoci en països que no han signat els tractats de prohibició. Però a Faex, el grup Expal continua fabricant bombes. Per això, a la factoria de Navalmoral de la Mata es mostren amb normalitat, com a part del paisatge industrial, les carcasses de les bombes que fabriquen. Aquestes bombes que veiem aquí són bombes molt similars, serien més grans les carcasses de les bombes de dispersió que es fabricaven en aquesta mateixa empresa, la BME 330, que podien contenir fins a 500 submunicions de dispersió. El grup Expal és proveïdor habitual de l'exèrcit d'Israel. I l'exèrcit d'Israel va llançar bombes de dispersió al Líban el 2006. Les bombes de dispersió afecten principalment la població civil, ja que les submunicions que no exploten poden quedar amagades durant dècades. Al Líban, 1 milió de submunicions no van explotar. Allò que veiem al costat seran els tubos quan arriben i després el tractament que se li dona dins de la fàbrica per convertir-los en bombes. Aquesta aparent poca atenció que presten les empreses a amagar de vegades aquesta producció que tenen, com les carcasses de les bombes que hem vist abans, això pot respondre a que formen part de tot un complex en el que participen militars, en el que participa el govern, en el que participa la banca, que es dona la seguretat de que la seva producció no es veurà afectada. A pocs quilòmetres de Navalmoral, a la petita població d'El Gordo, hi ha una altra factoria de Faex. Una factoria amb unes instal·lacions impressionants, que més que una fàbrica, semblen una autèntica fortalesa militar, a la qual s'accedeix per una carretera que acaba a la mateixa porta de les instal·lacions. Probablement és aquí, a la factoria de Faex a El Gordo, on es carrega la munició a les carcasses que fabriquen a Navalmoral. Als anys 90, amb la fi de la Guerra Freda, moltes indústries europees van deixar de produir armament per reconvertir-se a civils. Indústries que abans feien hèlices d'avió, ara fan molins de vent. Altres que feien rodaments per a blindats, ara els fan per a trens d'alta velocitat. El paradigma és reconversió d'indústria i exèrcits cap al sector civil. Però això, clar, requereix algo més que 4 anys. Requereix 10, 15, 20 anys per poder reconvertir una inèrcia de segles. Al segle XXI, amb previsions de crisis energètiques i amenaces de canvi climàtic, els perills per a la seguretat seran, sens dubte, molt diferents dels del segle XX. Per això, molts especialistes consideren que és urgent posar fi ja a les inèrcies a què ens arrossega el complex militar industrial. Siempre se dice que el hombre es el único animal que tropieza 2 veces en la misma piedra. Podemos volver a tropezar y seguir considerando que frente a ese tipo de escenarios de crisis energéticas, de flujos migratorios descontrolados, sigamos pensando que son las armas el mejor medio de defensa. Si lo hacemos así, estaremos otra vez equivocándonos, porque no entenderemos, como ya decía en su momento Kofi Annan cuando era secretario general de la ONU, el desarrollo, la promoción del desarrollo, es la primera línea de defensa. Però l'estat espanyol destina a cooperació per al desenvolupament 4 vegades menys que a despesa militar i a diplomàcia 8 vegades menys. Crec que un pas important per a controlar una producció tan perillosa per a la població mundial, per a l'ésser humà, hauria de ser una producció controlada públicament on hi hagi criteris polítics en la democràcia, evidentment, perquè marquin si es produeix més o menys, si s'ha de produir o no. I ahir seria més fàcil fer reduccions de plantilla, fer reduccions de producció.
L'estat espanyol ven armes a països que no respecten els drets humans i molts especialistes consideren que l'exèrcit i la indústria d'armament espanyola estan sobredimensionats, mentre que la inversió en desenvolupament i en diplomàcia està sota mínims. Per això consideren que és urgent desinvertir en la indústria d'armament i reconvertir-la per adequar-la a les necessitats reals del segle XXI. Per cada euro o cada dòlar que es gasta per combatre la fam, se'n gasten 200 en armes. L'estat espanyol gasta en defensa de la història. Dwight Eisenhower, després president dels Estats Units, va alertar fa dècades del perill d'un excessiu creixement del complex militar-industrial. La conjunció d'un immens aparell militar i d'una gran indústria d'armaments és nova en l'experiència americana. La seva total influència econòmica, política i fins i tot espiritual se sent en cada ciutat, en cada cambra legislativa, en cada oficina del govern federal. En el Consell de Govern hem d'evitar gairebé el mateix que per construir infraestructures. Cal tanta despesa? Nacions Unides calcula que es podrien pacificar totes les guerres amb només 400.000 cascos blaus, però al món hi ha 21 milions de soldats. Això dona més seguretat? Armes fetes a Espanya s'han venut a règims del nord de l'Àfrica que han disparat contra les seves poblacions quan han clamat justícia i llibertat. Com s'ha arribat a aquesta situació? Un dels militars més poderosos adscrit a l'Associació Justícia i Pau, el centre de l'AS investiga principalment l'economia militar, una economia opaca, visible només per les seves promeses de desenvolupament tecnològic o quan esclata algun escàndol, com el de l'exportació d'armes a països que vulneren els drets humans. L'economia militar, el que trobem des de fa molts anys, és que es caracteritza per tres coses. Primer, per la seva opacitat, després perquè funciona amb unes dinàmiques que arrosseguem de fa... les compres injustificades per influència buscada o no del complex militar industrial. Exagerava Eisenhower? Fins a quin punt influencien els governs la indústria militar i l'exèrcit? El Centre d'Estudis per la Pau Josep Manuel de Las és el principal centre civil d'investigació de l'armamentisme i el militarisme a l'estat espanyol.